Anem per la fe. Aquest era el crit dels sometents penedesencs contra els francesos l'any 1808. Segurament d'això que en diem la Guerra del Francès o la Guerra de la Independència n'hauran sentit parlar alguna vegada, si més no del timbaler del Bruc o d'Agustina d'Aragó. Doncs bé, a Vilafranca del Penedès també van succeir fets importants relacionats amb la Guerra del Francès. I aquest edifici que tenim aquí al costat, l'antic convent de Sant Francesc, va ser protagonista d'alguns d'aquests fets referents al mes de juny de 1808 i que ara tot seguit els explicarem. L'inici d'aquesta història està a l'any 1807, quan Carles IV i l'emperador Napoleó van signar el Tractat de Fontainebleau, aconsellats pel vàlid de Carles IV Godoy. Segons aquest tractat, les tropes franceses podien entrar a Espanya amb l'objectiu d'ocupar Portugal i Gibraltar, que estaven sota domini anglès. Aprofitant aquest tractat, les tropes napoleòniques van travessar la frontera amb Catalunya i es van instal·lar a Barcelona. Allà van instaurar el seu quarter general. Aquestes tropes s'instal·laren a Barcelona a mitjans de febrer i una part d'elles havia de seguir ruta cap al sud, passant per Vilafranca. Els pobles que trobaven al seu pas havien de subministrar-los i allotjar-los. El malestar social covat durant anys a la península ibèrica en contra de la monarquia es va agreujar amb l'entrada de les tropes franceses i això va provocar el que coneixem amb el nom del motí d'Aranjuez. En aquest motí, Ferran VII va prendre la corona al seu pare, Carles IV. El mes d'abril de 1808, Carles IV i Ferran VII marxaren cap a França acompanyats del vàlid Godoy i, un cop a Baiona, renunciaren a la corona espanyola que deixaren en mans de Napoleó. Napoleó, al seu torn, va deixar aquesta corona en mans del seu germà, Josep Bonaparte, que va ser conegut com a Josep I i, posteriorment, com a Pepe Botella. Aquestes renúncies provocaren malestar entre la societat espanyola i el 2 de maig de 1808 el poble madrileny s'aixecà contra les tropes franceses i donà lloc a un dels quadres més coneguts de Goya referit als afusellaments del 2 de maig. La presència de les tropes franceses a l'estat espanyol va dividir els espanyols i els catalans en tres grups. Per una banda, hi havia els afrancesats, que eren aquells que defensaven les idees de la Revolució Francesa, però també la presència de l'imperi napoleònic a l'estat espanyol. Per altra banda, trobem els patriotes absolutistes, que eren aquells que volien fer fora els francesos i, a més, volien fer fora les seves idees. I, finalment, trobem els patriotes liberals, que eren aquells que volien fer fora els francesos, però volien quedar-se amb les seves idees de llibertat, igualtat i fraternitat. Aquests últims seran els inspiradors de la primera Constitució espanyola, la Constitució de 1812, coneguda amb el nom de la Pepa. Des de València, que s'havia proclamat contra els francesos el 23 de maig, s'enviaren dos emissaris a Barcelona per tal d'intentar convèncer el general Ezpeleta que es posés al capdavant de l'exèrcit patriota. Els emissaris eren dos religiosos franciscans que feren nit a Vilafranca, al convent de Sant Francesc, on restaren prenent el relleu al guardià d'aquest convent i un altre religiós. Quan aquests foren a les portes de Barcelona, uns altres religiosos els convenceren que se'n tornessin a Vilafranca, ja que els constava amb plena certitud que Ezpeleta era del partit dels francesos i contrari a Espanya, i que si ells li entregaven el dit plec, es perdrien ells i tota la religió. Els dos emissaris tornaren a Vilafranca i els franciscans valencians al seu país. El dia 2 de juny es revoltà Manresa, que es convertia en el centre neuràlgic de la revolta antifrancesa a Catalunya. El dia 5 de juny, els francesos enviaren una columna encapçalada per Chalbran i Eswars per tal d'ocupar Lleida, que també s'havia declarat contra l'exèrcit napoleònic. Aquesta columna marxà junta fins a Molins de Rei. Un cop allà, la d'Eswars seguí per l'interior i la de Chalbran pel prelitoral.
La primera columna fou sorpresa i derrotada pels sometents de la Segarra, l'Anoia i el Bages, al Bruc, el dia 6 de juny. En canvi, la columna francesa que comandava Chabran va passar pel Penedès i va arribar a Tarragona pràcticament sense cap incident. És més, aquí a Vilafranca es va establir aquesta columna, que era d'uns 4.000 homes, i una bona part d'ells es van allotjar en la caserna que hi havia a Vilafranca, just a la plaça que tenim aquí al darrere, i uns altres es van allotjar en diferents indrets de la vila. I Chabran ja va amenaçar a les persones representants de la vila, dient-los que si en algún poble se haría resistencia o se mataría a algún francés, sería saqueado e incendiado y sus moradores pasados a cuchillo. La derrota dels francesos al Bruc, on la veritat i el mite es barregen, en el timbaler del Bruc, estimulà altres aixecaments arreu del país i sobretot al Penedès. De fet, al Penedès s'aixecaren els sometents el dia 7 al crit de «Anem per la fe». Durant el mateix dia 7, a la tarda i el 8 al matí, s'anaren reunint a la Granada sometents vinguts de tots els pobles del Penedès, del Garraf, de la Segarra, i reuniren prop d'un miler d'homes. La columna de Chabran, que havia avançat sense cap problema fins a Tarragona, a l'assabentar-se de la derrota de l'altra columna francesa, el Bruc, va decidir de tornar ràpidament cap a Barcelona i poder ajudar a l'altra columna. El retorn no seria tan plàcid com havia estat l'anada, de manera que ja al Vendrell van tenir una primera topada amb els sometents del Penedès, de la qual van sortir victorioses les tropes franceses i, a més, com a càstig, van fer empresonar i embarcar les autoritats del Vendrell cap a Barcelona. Més endavant s'anirien agreujant els problemes pels francesos. El dia 10, els sometents es feren forts a l'Arboç i Chabran manà ocupar, saquejar i incendiar la vila. Moltes cases foren destruïdes i nombrosos arbocencs i sometents foren morts per les tropes napoleòniques. Què passava, mentrestant, a Vilafranca? Doncs el millor relat sobre el que estava passant a Vilafranca el trobem en el llibre d'Òbits, de 1805 a 1811, de la parròquia de Santa Maria de Vilafranca. El vicari perpetu, Valentí Muntades, va escriure fil per randa tot el que va passar entre el 6 i el 10 de juny de 1808. L'arribada dels sometents, els enfrontaments amb les hisendats de Vilafranca, la batalla amb els francesos, les negociacions, tot ho trobem en aquest manuscrit. Tal com es descriu Valentí Muntades, el dia 6 s'anà formant el sometent a la Granada. El governador de la vila, de Todà, va enviar l'aguatzil perquè avisés que cadascú tornés a casa seva. L'aguatzil, però, en lloc de ser ben rebut, va ser mal rebut i va morir afusellat per part dels sometents. Posteriorment, aquests sometents arribarien a Vilafranca i iniciarien l'atac sobre les persones que governaven a la vila. A la tarda, els sometents, tocant la campana Arrabato o Sometent, arribaren a Vilafranca. Anaren a cercar el governador i en no trobar-lo mataren la seva dona, Maria Francesca de Toda, i cremaren la seva casa i els seus documents. Després mataren el seu secretari, Jacint Garrigó. Finalment trobaren el governador amagat a la casa Casanovas de la plaça Major i el mataren allà mateix. Tots aquests fets anaven tenint lloc en aquesta plaça, que era la plaça més important de Vilafranca en aquells moments, la plaça Major, i el darrer episodi va ser la persecució de l'alcalde major, Josep Guixer, el qual també perseguiren, no el van trobar perquè es va poder escapar disfressat de religiós mentre la seva família s'amagava al convent de les monges, però al cap de 2 dies va ser descobert a prop de Sant Pere de Riudebitlles i allà mateix el van matar. El crit de «Anem per la fe» ressonà una i altra vegada per aquesta plaça Major i les següents víctimes van ser els 3 arrendataris de l'impost real, del 3 i el tercio, i també les altres persones riques de Vilafranca que van haver de fugir per cames, a vegades
de diferents formes per tal de fugir de la repressió que intentaven tirar endavant els sometents al crit de «anem per la fe». Els sometents es quedaren 2 dies a la vila, fent diverses malvestats i fent fugir esporuguits als burgesos. Els sometents van manar que, sota pena de vida, tots els seculars i eclesiàstics havien de portar escarapel·la i, a més, van treure tots els presos de les presons i la llàstima que n'hi havia que tenien pena capital. Aquesta revolta d'aquests sometents, en principi aixecats per lluitar contra les tropes franceses, es va convertir en una veritable revolta social. Una revolta social que l'autor d'aquest llibre, Ramon Esclasans, escrit a començaments del segle XX, diu una revolta dels de baix contra els de dalt. D'aquesta revolta social en tenim nombrosos exemples. Un dels casos és el del pagès anomenat o conegut com el Tremendo, que anava pels carrers de Vilafranca perseguint amb un hisendat anomenat Busquets, de la família Vidal, dient: «Li dec 8 duros que em deixà l'any de la misèria i ara sempre m'està molestant perquè els hi torni. D'un cop haurem acabat, un cop l'atrapi». Revolta social i revolta política, revolta antifrancesa, revolta dels de baix contra els de dalt, contra tot el que representava el poder. La nit del dia 8 es desplaçaren a Sitges a cercar 2 canons, armes i bales que servava a l'Ajuntament d'aquella vila. Mataren a l'ajudant militar de la Marina de Sitges, Ferran de la Fuente, i ordenaren que tothom portés escarapel·la vermella. Amb els 2 canons i altres armes recollides a Sitges tornaren cap a Vilafranca. Els sometents s'organitzaren de la següent manera. Uns van anar cap a l'Arboç a ajudar els combatents de l'Arboç. Uns altres van anar cap a la zona de Pallejà a ajudar els del Bruc. I finalment una tercera part es va quedar aquí, a Vilafranca. Els francesos, després d'incendiar l'Arboç, continuaren avançant i instal·laren el seu campament als monjos i col·locaren una bateria de canons just al que coneixem com la Casa dels Capellans, a l'alçada de l'autopista. I des d'allà començaren a atacar i a bombardejar sobre Vilafranca. Algunes de les bombes causaren diferents ferits i algun mort. Per la seva banda, els sometents i l'exèrcit organitzat a Vilafranca instal·lar els 2 canons que portaven de Sitges, un a l'hort del convent de Sant Francesc i l'altre just aquí, a la creu de terme de Sant Salvador. El problema era que els canons que disposaven els sometents tenien menys potència i no arribaven a on estaven les tropes franceses. Veient la poca força que tenien els sometents que estaven a Vilafranca davant de la gran potència de l'exèrcit francès, el vicari Valentí Muntades va intentar negociar amb els sometents un pacte o un acord amb els francesos. Al final s'aconseguí negociar un acord amb el general Chabran, que havia donat l'ordre d'ocupar i incendiar la vila. Segons anota Valentí Muntades en aquest llibre de registre, al final foren 42 els vilafranquins que moriren a causa d'aquests enfrontaments entre el dia 6 i el dia 10 de juny de 1808. Les tropes franceses passaren per Vilafranca i continuaren el seu camí cap a l'Ordal, direcció Barcelona. No assaltaren Vilafranca, però sí diverses masies que trobaren al seu pas. Al llarg de la Guerra del Francès, entre 1808 i 1814, les tropes franceses van entrar i sortir de Vilafranca en 53 ocasions, i els sometents unes altres, i l'exèrcit espanyol i anglès unes altres, de manera que la vila va quedar pràcticament a la meitat de la població per temor a l'entrada d'uns i altres. Però aquests ja són altres episodis de la Guerra del Francès.